La 17a edició del Festival Ressona ha portat novetats aquest any, com ara el major protagonisme de les actuacions al carrer. A la segona i última jornada del festival, Cardances animen l'ambient del centre del poble amb balls de danses populars, acompanyades per la música del grup de folk garrienc Terra de Sons. Aquest cap de setmana musical ha acabat amb el concert de Quixote Quartet al Centre Cultural de Cardedeu, on s'hi ha interpretat les set últimes paraules de Cris a la Creu. Aquesta és una de les millors obres segons el seu compositor Haydn. L'obra consisteix en set adagis precedits d'una introducció també lenta i conclou amb un terratrèmol ferotge, ràpid i fort. El quartet de corda, format per dos violins, una viola i un violoncel, actuava per primera vegada a Cardedeu i les sensacions després del debut han estat molt bones. Molt bé, estem molt contents. La veritat és que les actuacions totes han estat en un nivell molt alt. Vull dir que a vegades quan contractes sempre tens el dubte de si realment ho has fet bé i estem molt contents de com ha anat tot. La novetat amb el cinema va agradar moltíssim, ja estem plantejant-nos seriosament deixar-ho incorporat com una de les activitats normals del Ressona.